Els mèrits contrets durant aquests 28 anys ininterromputs de sortir i de fer carnaval, enguany, no se sent? Enguany, ara sí? Enguany, el guardó Bote d'Honor del Carnaval de Tarragona és pels timbalers de la Murga. Moltes felicitats, timbalers de la Murga. Després de 28 anys, doncs han reconegut la nostra música, que és aquesta. És la dels timbals i ens agrada portar aquesta música a la rua. Nosaltres, a part de que estem molt agraïts per aquest reconeixement, que ho dic en català, que me cuesta mucho, penso que nosaltres seguirem tocant els timbals i la nostra música de la rua mentre tinguem forces i pensem que seran per molts anys. I ho sento si he comès moltes faltes, ho sento. Benvingut a nou, majestat, que resulta els 29 i la concubina 700, és així, no ens hem equivocat.
Ha arribat el moment que tots vostès i vostès estan esperant. És el moment de donar-li el bastó de comandament de la ciutat de Tarragona i que comenci el seu regnat. Per molts dies, per moltes hores o per moltes nits. Laura, qué nervioso estoy. Acuérdate de no decir tacos. Coño, hostia, joder. No digas tacos, tío. Menos mal que no está el micro abierto. Hola. Están abiertos. ¡Tarragonines y tarragonines! ¡Bona nit a tots i totes! ¡Ya estem aquí! Bona nit, gent de Tarragona. Tarragona capital de... I bona nit també pels veïns d'aquell poble, veí nostre. Reus? Bé, es veu que amb el tema de les vegueries es l'han tornat a fotre el nostre estimat govern. Que si vegueria de Barcelona, Lleida, Girona i d'altres, tant de Tarragona. Xupa Teresa, Teresa! Es deuen pensar que estem enmig de l'or recollint blades. Això de les vegueries ha acabat com les operacions d'estètica de Ben Esteban. Saps que el Ballesteros ha fet alguna cosa, però el resultat no és el que esperàvem. Home, si jo fos l'Esteban, tindria que anar a fer una cosa. Quina? Que pel Carnaval de Tarragona, mato! ¿M'entiendes? I que la Carmela Marchante no és cantant per a l'Eurovisió. Heu vist aquesta dona? Qui s'ha cregut que és? La pobre tiene menos gracia que el presidente Montilla ballant una sevillana. Que estem fingint d'estudir. Hi ha una cosa que em preocupa molt del Carnaval d'aquest any. Que tenim més pressupost que mai? No! Parlo de les carrosses del rei i la reina. Que enguany, jo, el Carnestoltes, podré donar la mà a tots els espectadors. I les ballarines repartiran petons. I jo també podré tocar més d'una mamella. I jo, molt a poc dels tres bonos, que ja se sap, el roce hace el cariño. Cariño, que te l'endinyo! Què et semblaria si poguessin marxar i fer una miqueta de reunir com la Indira i l'Arturo, que és el gran hermano? Eso, eso. Que te voy a matar a puñaladas de carne y te voy a sacar empujones de España, chocho loco. Para, cariño, para, que me estás turnando loca. Va. Deixant de costat el recalentón aquest i parlant de coses que m'encenen i em posen com una moto, el carnaval, la nostra festa de llums, colors, lluentons, màscares, purpurina, música, dansa, passes. Bé, tot això de que podem gaudir de moment sense que els fills de puta de l'Esgael ens demanin una compensació econòmica per poder portar-los, com fan amb els comerços de tota la vida, com per exemple les perruqueries. No us preocupeu, la multa pagaria l'Ajuntament. No, ja ens entenem. Estem de carnaval. Però ja ens entenem força. Tanta polèmica, que si el cartell de carnaval és un plagi o no. Tant se val si és un plagi. Si els mateixos no ho han cobrat, no és un plagi. I què no opines del carnaval de Reus? No sé de l'encant nostre. El carnaval de Reus? Més de l'encant nostre. És igual que sigui més elegant o no. Vosaltres sabeu quina cançó canten a Reus? Vaja, vaja, aquí no hi ha playa. Que es fotin aquests gansets.